plastic. Del que ningú són els fallaires, dones i homes que mereixen el nostre reconeixement, que pugen al cim del Canigó per baixar-nos aquesta flama que encén les fogueres de la nit de la llibertat, en les quals cremarem tot allò que no serveix per a res, també les lleis que ens neguen el dret a ser i estar. Quan la foguera sigui ben alta, donarem les gràcies als iniciadors d'aquesta tradició, sense oblidar aquells que per raons diverses no ens poden acompanyar al voltant de la foguera mentre nosaltres, amb un gotet de malvasia i un tros de coca de Sant Joan, parlem, riem, estimem i planifiquem el futur, amb la il·lusió d'estrenar un estat nou i nostre. Bona remilla! Sant Feliu de Pallerau! Bona remilla! Molt bé. Va, vinga. Emoció, mare meva. Bona rebella. Molt bé. Bona rebella. Va, sisplau. Va, fem la foto. Puja. Vinga, vinga. Un moment. Bona rebella. Doncs va, bona rebella. Bona rebella. Bona rebella. Bona rebella. Alerta, eh? Un moment, ara. Apa, mi. Ja està. Hola. Va, que no s'apagui, eh? Apa, mi. Bé, no, bé.